Bona tarda, benvinguts. Perdoneu aquest canvi d'horari. Espero que no us hagi fet anar molt malament. Ja heu vist que us hem donat xocolatines perquè no us enfadéssiu. aquesta és la segona sessió del cicle sobre el conflicte al Pròxim Orient i la seva relació amb Europa. La sessió anterior, la Dolors Bramont ens va fer una mica d'abecedari del món islàmic per fixar una mica els conceptes que a les notícies actualment estem com rebent sense de vegades saber distingir molt bé de què estem parlant. Avui tenim el Jordi Lleonart, ell és arabista i periodista. Entre estades d'estudis i feina ha viscut 8 anys al Pròxim Orient, 6 dels quals ha fet de corresponsal de guerra. Com a corresponsal va cobrir conflictes com el d'Iraq o els processos electorals als països d'Iran, el Iemen i Bahrain. I avui la seva intenció és parlar-nos de què tenen a veure les guerres d'Iraq i Síria, per què apareix l'estat islàmic precisament en aquests països i en aquest moment, en què es diferencia l'estat islàmic d'Al-Qaeda i per què sembla tan important si li hem de dir o no estat islàmic i algunes altres qüestions que mirant les notícies ens preguntem és per què estan destruint el patrimoni dels seus propis països, per què hi ha gent que ha crescut a Europa i s'allista a les seves files, si el podem combatre, com el podríem combatre i què passarà amb Síria. Com que aquesta sessió l'hem començat una miqueta més tard, el torn d'intervenció serà més breu que altres vegades, només tindrem 10 minuts perquè un cop el Jordi hagi fet l'exposició li podeu fer les preguntes, així que us demano més que mai que fem preguntes concretes i curtes perquè així més gent podrà participar i sobretot que ens respectem els torns. Aquí la companya, la Irene, estarà agafant el torn i us anirà passant el micro perquè tots sentim la pregunta i la resposta del Jordi. Bé, doncs jo ja us deixo amb ell. Gràcies. I gràcies a tots per venir i gràcies a l'organització per convidar-me a aquest cicle de conferències. Bé, primer us explico les parts en què he dividit la xerrada. Primer faré un comentari, la primera part serà un comentari breu, una reflexió sobre com els mitjans de comunicació ens expliquen on s'interpreten el que passa al Pròxim Orient. Després el gruix de la xerrada serà això que us acaba de detallar de sobre l'estat islàmic, la relació que té amb l'Iraq i la guerra de Síria. I la tercera part la dedicarem a parlar de Síria. En aquesta part no farem ni cronologies ni explicarem l'actualitat. Vull compartir en aquesta part amb vosaltres algunes experiències que vaig viure quan jo estudiava allà i algun fet històric que trobo molt interessant però és molt poc conegut, que a mi m'ha ajudat personalment a entendre bastant bé com és aquest país. Per tant, sí, és la meva part favorita, per això que si us podeu quedar fins al final millor perquè és la part més xula de la xerrada. Per cert, si algun de vosaltres no domina gaire el tema, que no es preocupi perquè tot el que anem explicant té un context, a més he portat un munt de mapes per anar situant la gent, i si algú de vosaltres en sap molt i creu que en algun moment veu que estic dient alguna obvietat que creu que tothom hauria de saber, que no tingueu paciència perquè després de l'obvietat vindrà l'opinió, la reflexió, fins i tot la polèmica. Com us he dit, primer ens situarem. Crec que sembli obvi, això és un mapa de la Mediterrània, nosaltres estem a l'esquerra, és a dir, a l'oest, i a l'altre extrem de la Mediterrània hi ha aquests dos països, Síria i l'Iraq, que són els protagonistes dels problemes dels quals parlarem avui. Síria i l'Iraq estan en una regió envoltat de tots aquests països que he marcat en vermell, Turquia, Israel, Egipte, Aràbia Saudita, Qatar, Iran, tots aquests països són molt grans o són molt poderosos, i si us heu fixat, tots surten... Tots aquests països apareixen molt als mitjans de comunicació i a les notícies i acostumen a aparèixer exclusivament vinculats a problemes. Per tant, no cal saber gaire del tema per entendre que Síria i l'Iraq estan situats en un país o en una regió, doncs, si més no,
conflictiva. Doncs, un cop situats, comencem pel principi, que és el títol de la xerrada, el títol que he posat jo a la xerrada. L'he titulat Estat Islàmic i les guerres de Síria i l'Iraq, conflictes polítics o de religions, volgudament per fer-ho una mica atractiu i també provocador, perquè és evident que qualsevol conflicte no es pot respondre simplement assenyalant religiós o assenyalant polític, perquè totes les guerres, i potser especialment aquests conflictes del Pròxim Orient tan complexes, doncs intervenen i els provoquen una multitud de factors que no podem abastar ni en una llista, perquè els conflictes de l'Iraq i la Síria evidentment són polítics i són religiosos i són econòmics i són geoestratègics i són guerres pel petroli i tot el que us... De fet, jo sempre dic que tots els arguments que us han explicat pels quals hi ha guerra a Síria i l'Iraq, doncs tots són vàlids, perquè tots en major o menor mesura intervenen. Ara, el que trobo que és important per saber, per entendre el perquè dels conflictes i poder intuir aquests països cap on van, és saber en cada moment del conflicte quina importància té cada un d'aquests elements. Per exemple, a Síria les manifestacions doncs, van començar arrel d'unes protestes bàsicament econòmiques. La gent vol viure millor, es manifesta. Això en poc temps es transforma en una reivindicació política. Després, més endavant, comença una guerra amb un fort caràcter sectari, però que sigui una guerra sectària no vol dir que no sigui política, perquè hi ha una oposició política, i no vol dir que no segueixi sent econòmica, perquè la gent encara està reclamant millor nivell de vida. Per tant, cada cop que s'hi suma un element, se suma als anteriors, i a mesura que avança la història, cada element va creixent i decreixent en importància, però no acaben de desaparèixer mai. Això ho explico perquè trobo, aquí està allò que es comentava sobre els mitjans de comunicació, que massa sovint, aquí, per no dir sempre, els mitjans de comunicació expliquen el que passa en països exòtics no tenint en compte la importància de cada un d'aquests elements en l'escenari del conflicte, sinó exageren la importància o minimitzen la importància d'aquests factors atenent als seus interessos polítics locals. I tot això que avui diu, resumirem una frase i ja llavors entrarem en matèria. És, per exemple, que jo sigui d'esquerres o jo sigui de dretes no hauria d'implicar que d'entrada, sense conèixer la situació, jo m'hagi de declarar favorable a Rússia o Ucraïna en un conflicte que jo no el conec, que em cau lluny i en el que no tinc cap interès. Però ja d'entrada, perquè aquí et identifiques amb una ideologia, qualsevol conflicte que et presenten a l'altre punt del món, sense demanar de què va, tu ja agafes un dels dos bàndols. Bé, suposo que ja s'ha entès el que volia dir, no cal estendre'm en aquesta crítica als periodistes, als mitjans de comunicació i als tertulians. I ara entrarem en matèria i ara parlaré del que he volgut a sentir parlar. Bé, com us he dit, primer parlarem de l'Estat Islàmic i de l'Iraq i després de l'última part la dedicarem a Síria. He preparat una sèrie de preguntes que més o menys les aniran responent en aquest ordre, sobre com són les preguntes aquestes que et fan normalment, d'on ve aquest grup, quina visió té de l'islam, és un estat o no és un estat, i per què la gent hi va. Anirem responent-les una miqueta, més o menys per aquest ordre. Abans de parlar de la seva ideologia i qui són i què estan fent a l'Iraq, hem de fer una mica d'història per entendre d'on venen i saber doncs, per què han aparegut en aquest moment històric concret i en aquest lloc geogràfic concret i no en un altre. Doncs bé, les arrels ideològiques de l'Estat Islàmic es poden remuntar doncs, a centenars d'anys enrere, però hi ha dos moments històrics bastant recents que expliquen molt bé la creació d'aquests grups que amb el pas del temps han anat evolucionant o degenerant, depèn de com es vegi, i han donat lloc a l'Estat Islàmic. El primer és la guerra de l'Afganistan i el segon és la guerra de l'Iraq. Doncs, com la majoria de vosaltres sabeu, excepte els jovenets, l'any 1979-80 la Unió Soviètica, en l'època de la Guerra Freda, hi ha dues grans potències, els Estats Units i la Unió Soviètica, que són enemics però no es declaren la guerra directament i es dediquen a fer guerres a països tercers, allò que es diu la Guerra Freda. Doncs, la Unió Soviètica ocupa l'Afganistan
militarment per col·locar-hi un govern titella. Aleshores, els americans, els seus enemics, reaccionen automàticament donant suport a una guerrilla local que lluita contra l'ocupació soviètica. Els van donar molt suport econòmic, logístic, propagandístic, mediàtic, i a l'Aràbia Saudita, que és molt amiga d'Amèrica, també va participar en el suport d'aquests rebels. L'Aràbia Saudita, que és el país on hi ha la Meca i Medina, i sempre parla i es dirigeix a la comunitat islàmica del món com si, amb aquest aire d'autoritat, com si estiguéssim parlant en nom de tots els musulmans del món, va fer una crida als musulmans del món, especialment als àrabs, perquè anessin de voluntaris a lluitar a l'Afganistan al costat d'aquests rebels locals contra l'ocupació estrangera, que a més d'ocupació estrangera era una ocupació d'un país ateu com era la Unió Soviètica. Aquests rebels locals i els voluntaris arribats de tot el món van guanyar, van vèncer els soviètics. Ells creuen que van vèncer perquè tenien Déu al seu costat, però realment la Unió Soviètica en aquell moment ja estava de capa caiguda, iniciava el procés de descomposició, i allò va ser el principi de fi de l'imperi soviètic. Doncs què va passar? Aquests afganesos, de tots els grups afganesos locals, el més gran és el que va esdevenir Al-Qaeda, i aquests voluntaris que van arribar de tot el món és el que es va convertir, es van organitzar i és el que es va convertir, els rebels locals, el grup més gran dels rebels locals afganesos és el que va esdevenir els talibans, i els voluntaris arribats de tot el món és el que després coneixen com Al-Qaeda. I què va passar quan van guanyar la guerra? Doncs als anys 90, tots aquests voluntaris que van arribar a l'Afganistan de tot el món van tornar als seus respectius països. Estaven adoctrinats ideològicament, entrenats militarment, havien fet allò que ara es diu xarxa, havien conegut gent de la seva mateixa ideologia i amb els seus mateixos objectius polítics d'arreu del món, les organitzacions a les quals pertanyien ja es coneixien, s'havien fet amics, i cada un en el seu país, doncs, als anys 90 va fer el mal que va poder. Algèria van participar a la sagnant guerra civil, altres països com Jordània van fer atemptats, i aquesta gent estava cada un al seu país esperant l'oportunitat de tornar a fer allò que havien fet als anys 80 a l'Afganistan, que és anar a lluitar en un territori islàmic per alliberar els seus germans musulmans d'algun poder imperialista o per estendre la seva visió de l'islam allà on es pogués. I aquesta oportunitat va arribar l'any 2003 a la invasió nord-americana de l'Iraq. I aleshores, ara us explicaré què van fer els americans tan malament que van generar, que van propiciar que l'Iraq fos un nou escenari perquè atregués tota aquesta gent que havia, i que pogués es repetir la història que ja s'havia viscut a l'Afganistan contra els soviètics. Doncs, per explicar-vos això, abans d'explicar-vos què van fer els americans, us ensenyo, això és un mapa de l'Iraq dividit per religions, ètnies i cultures. És un mapa ètnic. Cada color correspon a una comunitat. La part de l'esquerra, que és de color lila, està poblada pels àrabs sunnites, i just al mig hi ha una ciutat que es diu Tikrit. A l'Iraq hi havia un dictador que es deia Saddam Hussein, que era d'aquesta ciutat que es diu Tikrit. I com tot bon dictador, doncs va col·locar la cúpula del poder, gent de confiança, és a dir, la família política, els veïns, la gent del barri, la gent de la comarca, la gent de la tribu, i com a conseqüència d'això, volgudament o no, com a conseqüència d'això, la dictadura és un règim sectari que està controlat per la gent que viu en aquesta regió. Aleshores, què van fer els americans tan mal fet? Quan van arribar els americans i van fer caure el règim de Saddam Hussein, van prendre una decisió que molta gent atribueix a una mà negra o a la voluntat dels americans de destruir el Pròxim Orient, però jo personalment l'atribueixo a la incompetència professional de molta gent, perquè ja sabeu, qualsevol lloc de treball, qualsevol feina, hi ha gent que no sap més i ho fa malament perquè no en sap. I jo crec que en bona part el que van fer els americans respon a feina mal feta. Els americans van fer caure el dictador i van decidir que aleshores tota la gent que havia participat a la dictadura havia de perdre la feina. Els col·laboradors de la dictadura no poden treballar al nou Iraq que acabem d'alliberar. I aleshores van despatxar militars, policia, funcionaris. La idea era doncs tornar a fer entrevistes de treball i filtrar aquella gent que ells creien que es mereixia treballar a l'administració pública d'aquest nou país democràtic que havien alliberat. Aleshores, què va passar? Doncs que la gent que vivia en aquesta regió,
només va perdre el poder econòmic i polític, sinó d'un dia per l'altre literalment van perdre la feina. Aleshores, l'Iraq, malgrat tot, es va convertir en una democràcia i la gent que viu aquí al sud, a la zona verda, que són àrabs xiïtes, que és una comunitat no gaire ben, podem dir una comunitat maltractada per Saddam, doncs som més al sud i viu més gent. I van votar i van treure més vots. Per tant, la democràcia els va donar el poder a ells. I, es van dedicar, i què van fer quan van ocupar el poder després d'estar tantes dècades reprimits? Encetar un diàleg nacional, una reconciliació, no? Es van dedicar doncs, a reprimir la gent que els havia reprimit a ells. Jo sempre dic que a Pròxim Orient realment tenen un excés de memòria històrica i aquest cicle de matar i reprimir i ser reprimit i reprimir el repressor doncs sembla que no s'acaba mai. Doncs en aquestes circumstàncies els que havien estat els que havien controlat el règim de Saddam, reprimits pel règim sense feina i sense cap mena de poder, es van doncs van començar una guerra de guerrilles contra la nova autoritat. I aquesta és la situació que dona peu a tota aquella gent que havia lluitat a l'Afganistan i que havíem deixat els seus països, s'animen a venir a l'Iraq per repetir el mateix que van fer a l'Afganistan als anys 80. Venen aquí a lluitar al costat dels seus germans sunnites iraquians contra l'ocupació americana i contra la democràcia il·legítima que han imposat els americans, que està controlada per uns xiïtes que, a més de ser xiïtes, són amics d'Iran. Un parèntesi sobre el tema dels sunnites i xiïtes, tampoc no cal entrar en detalls, només si sabeu que els àrabs, en general, la majoria són sunnites, i els perses, a Iran, la majoria són xiïtes, i al llarg de la història sempre hi ha hagut una rivalitat entre àrabs i perses, que és més aviat, és pràcticament el mateix que dir entre sunnites i xiïtes. Doncs és una rivalitat històrica en què s'hi barreja religió i política. Doncs aquest element sectari, jo reconec que no ho explica tot, però té molt, és un element molt important sense el qual no s'entendria la guerra de l'Iraq. I aquest, per exemple, això és un mapa del front de guerra, d'aquest és el mapa que hem estat veient aquests últims anys, que comparat al que us he ensenyat abans de la distribució de la població per religió i llengua, doncs coincideix bastant l'un amb l'altre. No és per casualitat que l'Estat Islàmic i controli exclusivament la zona habitada per sunnites. El règim a la dreta, el color vermell de la dreta és el que controla el règim iraquià, l'exèrcit, que coincideix, no per casualitat, amb la població xiïta, el color verd, i els peixmergues curts, la de la dreta del color verd, no és casualitat que controlen exactament la regió on viuen curts. Per tant, jo us dic, no és el 100% una guerra ètnica, sectària, però i l'element sectari en té un pes fonamental i si algú us explica la guerra de l'Iraq i s'oblida d'aquest element, doncs crec que us farà una explicació que no s'acabarà d'entendre. Doncs bé, a l'Iraq va haver un moment que els americans van estar a punt de vèncer Al-Qaeda i aquests rebels, aquests jihadistes, però pel que sigui, que ara no ve el cas, doncs, no van acabar de desaparèixer. I ens trobem que l'any 2011, al país del costat, a Síria, comencen unes manifestacions molt importants demanant la caiguda del règim. Perquè ara veurem quina relació té l'Estat Islàmic i l'Iraq amb el país del costat a Síria, com es vinculen. Ara, aquest mapa, hi ha molta coloraina, però l'he portat perquè a la part de l'esquerra, sobre la costa, hi ha punts vermells. És un mapa del principi del conflicte. I els punts vermells representaven batalles. Veureu que les batalles, quasi totes, i els combats s'han fet a la part de l'esquerra, que és on hi ha la població i les ciutats més grans. Doncs la qüestió és que el 2011, a Síria es van celebrar manifestacions multitudinàries per la caiguda del règim i la majoria tenien lloc, evidentment, doncs, a la costa, a les ciutats més poblades. I el règim en aquell moment no donava a l'abast, literalment, encara que va començar a disparar a matar els manifestants, no donava a l'abast a reprimir les manifestacions. I el que va decidir fer és agafar les forces de seguretat que estaven a la regió de la dreta fronterera amb l'Iraq, que és poc poblada i pràcticament deserta, va traslladar l'exèrcit i les forces de seguretat que tenia aquesta regió a reprimir les manifestacions de les ciutats.
Aleshores, l'Estat Islàmic, l'hem deixat a l'altra banda de la frontera, a l'Iraq, arrelat i lluitant contra les autoritats del govern xiita, l'única cosa que van haver de fer per tenir presència a Síria és travessar una frontera pràcticament no vigilada. I així és com arribem al mapa que hem estat veient aquests anys, de Síria a l'esquerra i l'Iraq a la dreta, amb una gran taca negra al mig, a banda i banda de la frontera, que és el territori que ha estat controlant l'Estat Islàmic tots aquests mesos. Que coincideix amb el front de guerra que hem estat veient tot aquest temps. Sobre la... Hola, Dolors, ara parlaré de si és un estat o no és un estat. Sobre la pregunta de si és un estat o si és islàmic, quan la gent et demana si és un estat o no és islàmic, el que esperen que els responguis sí o no. Però jo crec que és més important fixar-se en els arguments que dona qualsevol persona, tant si la resposta final és sí o no, fixeu-vos en els arguments i el raonament que fa, perquè és la part interessant. Perquè si dic sí o no, bé, el tema, jo començaré al revés l'explicació. Jo crec que l'Estat Islàmic és un estat i és islàmic. Però si ara acabo la xerrada i me'n vaig, estic convençut que molts de vosaltres interpretareu que pel fet que és un estat és més legítim d'existir que qualsevol altra organització terrorista. I si algú us ha dit que és islàmic, potser algú pensa que té alguna mena de representativitat sobre la comunitat islàmica. I això no és cert. El fet que sigui un estat és una qüestió de definició. Si mires la definició de la llei internacional i és un territori controlat per una única autoritat amb unes fronteres més o menys estables, però això no vol dir que sigui legítim. Vull dir que això de la importància de si ho és o no, potser ho hauríem de limitar a un debat acadèmic, però el que és important és que la gent entengui que tant se val si us dic que sí o si no, que és una organització que pel fet d'existir no, o de tenir unes fronteres no deixa de ser més o menys criminal. I el fet que sigui islàmic, jo crec que és islàmic perquè a més de portar-ho només una organització formada exclusivament per musulmans i és filla d'un context islàmic. Però això no vol dir que representin a ningú més a part d'ells mateixos. I bé, aprofito una cosa... És que a més el debat sobre si rebutjar el caràcter islàmic d'estat islàmic també és contraproduent per tothom, per la gent que es vol informar i també pels mateixos musulmans, perquè és una manera de tancar en fals el debat. Com no formen part de la meva comunitat, jo ja no parlo d'aquest tema i ja està. És aquell típic que hem sentit durant molts anys, Osama Bin Laden no és musulmà, en comptes de dir Osama Bin Laden és un musulmà que no entès res, que és un criminal i que és un terrorista i que mereix ser jutjat. I sobre el tema, sí que l'anomenar-lo d'Aix o ISIS, també és el mateix. No és tan important si cal dir-los d'una manera o una altra. S'ha d'entendre doncs, cadascú com ho explica. Jo li dic estat islàmic perquè vaig com molt de tècnic i faig servir el nom que fan servir ells, però entenc perfectament i comparteixo l'opinió de la gent que no vol dir estat islàmic, sobretot si ets musulmà. Bueno, jo crec que no cal ser musulmà per empatitzar. Perquè unes persones que cometen uns crims, unes aberracions, que és que ni la pitjor pel·lícula de por, ni el pitjor guionista d'una pel·lícula de por s'hauria imaginat, doncs, si ets una mica sensible, veure que la gent que comet aquests crims etiqueta això amb un nom d'una religió, quan és una cosa tan íntima que ajuda tanta gent a ser bona i a ser millor, i a fer un món millor, doncs és molt miserable. I per tant, és allò de no pot ser que aquesta gent es posi d'etiqueta una cosa que per la resta de la humanitat doncs és positiva i és molt íntima. Ara, això sí, l'argument que això ho comento perquè ho he sentit i ho he llegit, ho he vist escrit, l'argument de els hem de dir Daesh perquè així els ofenem, jo com a argument el veig molt fluix perquè gent que es dedica a cremar persones vives tancades en una gàbia, a violar criatures o decapitar tothom que es troba, no crec que perquè li diguem d'una manera o una altra doncs afecti gaire la seva estratègia. I sobre el tema de Daesh i si s'he portat una diapositiva, allò de Daesh la bandera, que potser no l'hauria de posar. A dalt està escrit en àrab, Ad-Dawlatul Islamiyya fil Iraq wash-Sham,
La segona fila és la transliteració, que vol dir que és la... hem escrit en caràcters llatins tal com sona en àrab. I la primera lletra de cada paraula és el que dona daix. La línia de sota, la fila de sota, la tercera, és com ho diríem en català. I la quarta és en anglès. Sobre el tema aquest de Sham, veureu que la segona fila diu Sham, però normalment es tradueix per Síria. És un parèntesi, és una anècdota. Sham és com els sirians anomenen la seva ciutat, Damasc, i també com anomenen el país i també com anomenen la regió que inclou els països veïns. És a dir, per la majoria d'àrabs, Sham ho interpreten com la regió que inclou Síria, Líban, Palestina, Iraq. Hi ha algun partit polític, especialment d'extrema dreta, Síria, aquest de l'esquerra és un mapa d'un partit polític d'extrema dreta, aquest és el logo del seu partit que recorda l'esvàstica, que consideren que tots aquests territoris són una única nació que haurien d'estar inclosos dins d'una unitat política. Això és el Sham. Quan diuen Sham es refereixen a allò que en català es pot traduir com Llevant. Sobre la diferència entre el Qaeda i l'Estat Islàmic, doncs hi ha una diferència de mètode, però són les mateixes persones, cometen els mateixos crims i tenen les mateixes idees. Això també ho comento perquè sobretot al principi d'aparèixer aquests vídeos d'Estat Islàmic tan repugnants, havia arribat a sentir fins i tot a professionals de la premsa que Estat Islàmic, per definir Estat Islàmic, és com el Qaeda però pitjor. I jo entenc el context d'aquell moment, la gent estava tan colpida que ens vam oblidar per un moment que el Qaeda, entre altres coses, va assassinar 3.000 persones a Nova York, o va ficar una bomba al tren de Rodalies a Madrid, una bomba a l'autobús de Londres. Per tant, és el mateix, és la mateixa gent, ha begut de les mateixes fonts i té els mateixos objectius. La diferència és que el Qaeda sempre ha intentat atacar el seu enemic on ha pogut, amb vistes en el futur de crear un califat mundial. En canvi, l'Estat Islàmic ha optat per arrelar en un territori, per presentar-se com un estat. Això de presentar-se com un estat i tenir aquest nom, Estat Islàmic, és el que dona legitimitat als ulls dels possibles adeptes que pugui tenir. Per això aquesta pregunta si és un estat o no, a l'altra banda, per ells és molt important, perquè l'Estat Islàmic, per això s'han posat l'Estat Islàmic i no s'han posat el nou estat dels musulmans bons del món. Perquè per l'imaginari musulmà, o si saps una mica d'història, quan sents Estat Islàmic et ve al cap el primer estat que va fundar, el primer estat islàmic és el que va fundar l'últim profeta de l'Islam. Llavors, si es posen el nom Estat Islàmic, molta gent, sense voler, inconscientment, ho vincula al primer estat islàmic creat per Mahoma i això sembla que els dona certa legitimitat històrica i religiosa. Doncs, i per això l'Estat Islàmic vol fer un estat, han optat per aquesta estratègia, guanyar legitimitat i així expandir-se. Fixeu-vos també que l'Estat Islàmic no ha fet mai discursos sobre Palestina, així a diferència del Qaeda, perquè el seu objectiu era crear un estat, consolidar-se i anar creixent. De fet, tampoc entre els seus objectius no estava tant a Europa. Això ho han fet quan han començat a perdre territori a l'Iraq, com a represàlia han començat a fer atemptats aquí. I estaven preparats, per si de cas, però el seu objectiu no era fer-los. El seu objectiu era treure, sobretot professionals liberals, estarien fent anuncis per al principi, per atreure arquitectes i dissenyadors i que portessin la família cap allà per fer créixer aquest estat. I aquesta gent, això també ha sortit molt a les notícies i s'ha vist a bastament, destrueixen patrimoni. L'Estat Islàmic, quan arribava al principi de la guerra, durant al llarg de la guerra, a Síria i l'Iraq va anar evolucionant la relació que tenia, el tipus de destrucció que perpetrava contra el patrimoni. Al principi de la guerra el que feia era arribar a algun lloc i destruïa doncs, una columna i esperava que l'endemà Europa s'indignés. L'endemà doncs, destruïa dues columnes i aquí creixia l'indignació. I en quin objectiu? Doncs treure'ns de polleguera. I què guanyen ells fent-nos enfadar? Doncs després de la nostra reacció d'indignació perquè han destruït un temple que és únic, doncs ells fan campanya per atraure possibles seguidors i diuen, veus aquests europeus que a més de borratxos i no tenir religió i bla bla i tots els tòpics que vulgueu, es preocupen més de les pedres d'un temple, d'una religió preislàmica
que no només no hauria d'haver existit, és que no és digna ni de ser recordada. O sigui, aquests europeus es preocupen més d'aquesta pedra que, i aquí ve la demagogia, que un nen que ha mort a mans de la policia israeliana a Gaza. O es preocupen més de les pedres d'un temple, d'una religió que no hauria d'haver existit, que de la vida d'un nen sirià que ha mort a les platges de Turquia. I clar, realment, el nen ha mort, potser per una guerra que hem provocat nosaltres, i també hi ha un sentiment de greuge molt present al món àrab i que és real, però ells agafen aquest sentiment de greuge que és conseqüència dels anys de colonització, d'imperialisme, bla, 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 agafen coses que són reals, neguits de la gent, els ajunten com els sembla bé i inicien una campanya demagògica per atraure fidels, no, seguidors. Però més avançada la guerra el que feien és arriben un jaciment, agafen les peces més petites que són fàcils de transportar i són menys conegudes i les venen al mercat negre i el que queda ho destrueixen totalment. I ho destrueixen totalment i què han aconseguit amb això? A part d'ells complir aquest objectiu de destruir pedres de temples de religions que no mereixen haver existit, doncs fan, com a conseqüència d'això, nosaltres no podrem saber mai de la vida què han robat i què han venut i què circula pel mercat negre, perquè no sabem què s'ha destruït i què s'ha venut. Si recordeu, l'any 2001, a l'Afganistan, els talibans van fer el mateix amb uns budes gegants que havia esculpits en una muntanya, a Bamiyan. Abans d'això, volia compartir amb vosaltres una reflexió, però que està com en període d'elaboració, perquè pensava jo, una nació o un país no és només les pedres, són les persones. Però jo pensava, si passés això aquí, imagineu-vos que la generació dels nostres pares hagués destruït el romànic i el gòtic i el modernisme i haguessin eliminat totes les referències a aquests moviments i a totes les referències al romànic i al gòtic les haguessin eliminat de tots els llibres de text i de les enciclopèdies. Jo seguiria sent català, però la vinculació que tindria jo amb la meva pròpia història, amb la meva herència, segurament no seria la mateixa. Crec. I això no ho dic tant pels talibans, que potser, per estat islàmic, que potser destruir un patrimoni a la llarga poden acabar canviant una miqueta el sentiment nacional de països com a Síria, que són molt orgullosos del seu patrimoni. Ho dic pensant sobretot en Aràbia Saudita, que és un país que sistemàticament es dedica a destruir coses que recordin el passat preislàmic. O sigui, estan reescrivint la història a partir de destruir pedres. Sobre qui s'hi allista i com se'l pot combatre, perquè és difícil fer un perfil de persona que s'allista a estat islàmic perquè cada persona és un món i cada un té els seus motius, però sí que hi ha un fil o sembla que entre tots, una cosa que els uneix tots, que és una qüestió més d'estat d'ànim i més així espiritual que no tan religiosa de fe ni nacional ni econòmica. Us poso un exemple inventat i també ara exageraré una mica però perquè se m'entengui. Imagineu-vos en qualsevol ciutat de perifèria d'Europa, en un barri on hi ha una població amb un percentatge molt alt de població marroquina, i els nanos, doncs, el perfil típic de nano és fracàs escolar, al cap de setmana es passen tot el temps a la plaça bevent cervesa o al botellón, i porros, i noies, i robar motos. Doncs aquesta gent, m'imagino que per molt que riguin quan es droguen o per molt que riguin quan apallissen gent, o és que està pensant, tinc una mica Marsella, que el seu germà és aquest perfil. El seu germà no ha sortit mai del seu barri i està al cap de setmana allà i l'han detingut diverses vegades per apallissar gent només perquè pel simple plaer d'apallissar gent i roba cotxes i roba motos. Aquest tio, per molt que rigui quan roba cotxes, jo m'imagino jo que la intimitat de casa seva deu pensar que això no és vida per ningú, perquè això m'ha passat a mi i suposo que us ha passat a tots. Arriba un moment, hi ha moments a la vida en què penses sobre tu mateix, què faré jo a la vida, quina família tindré, què serà de mi. Doncs si aquesta gent té aquests neguits, perquè tard o d'hora els té, doncs busca, pregunta, va a llocs. Doncs imagineu-vos en aquest barri de perifèria que a cada cantonada hi ha una mesquita regentada per un imam finançat per l'Aràbia Saudita. Quan aquests nanos perduts es busquen, arriben allà, per primera vegada els tracten com a persones,
Clar, t'imagina't si sempre a l'escola t'han tractat com un zero a l'esquerra, a casa teva no han estat per tu, quan vas al centre de la ciutat la gent canvia de vorera perquè fas cara de moro. Doncs et diuen, et tracten bé i et diuen que tens una missió divina. I aquests nanos què fan? Doncs agafen el rifle i se'n van a lluitar a l'Iraq o Síria. Però imagineu-vos en el mateix barri, si a cada cantonada hi hagués un esplai, un centre cultural, una biblioteca, una mesquita regentada per un musulmà normal, quan dic normal és una floreta, vull dir, és persones que es lleven pel matí, volen treballar i volen conviure amb els seus veïns amb normalitat, sense conflicte. Ja m'enteneu, gent normal, no? Doncs segurament molts d'aquests no acabarien a l'Iraq i Síria o immolant-se. Jo crec que sincerament que això seria una solució. Igual que l'Aràbia Saudita capta fidels abocant milions de dòlars en entitats que promouen el terrorisme, si nosaltres, en comptes de fer anuncis que no serveixen per res, aboquéssim diners en organitzacions islàmiques de gent normal, segurament la cosa no aniria tan malament. Ara, un altre tema és l'integració. Això crec que resoldria el tema de la violència, però la integració és un tema diferent, és més complicat. I us explico el cas d'un senyor canadenc que és real, al Canadà, i un senyor que pel meu gust és extremadament conservador i radical, és musulmà, salafista, amb barba, però ell considera que matar persones no forma part de la seva religió, que assassinar éssers humans és contrari a l'islam. I aquest és un senyor que té una feina normal i en el seu temps lliure es dedica a contactar a través d'internet a nanos que estan atrets per aquests grups, que tenen ganes d'anar-se'n al pròxim Orient a fotre trets. I queda amb ells un dia, una setmana, un mes i tot el temps que faci falta. I n'ha convençut uns quants que a viure l'islam de forma els ha convençut que la religió crea vida, no està feta per destruir-la. I aquest senyor els pot convèncer perquè és com ells, és una persona molt conservadora, coneix els arguments racionals, coneix els arguments religiosos i coneix els sentiments d'aquests nanos. Si no hi ha aquesta complicitat, ningú els pot convèncer. Per això deia això abans dels anuncis. Quan va haver els atemptats a París vaig veure el Telenotícies parlant d'una campanya que el govern francès havia fet uns anuncis a la tele i es veia el logo de l'Estat en un costat de mosca o en un costat en un racó de la pantalla. Com vols convèncer una persona que és un terrorista amb un anunci fet per l'Estat dient jo que sóc l'home blanc et dic que matar està molt mal fet? Això és gens els diners, sincerament gens els diners i només serveix per calmar la nostra consciència, però són diners que van a les escombraries i no serveixen per res. Bé, ara beuré una mica d'aigua i parlarem de Síria, que és la part més interessant. Ho dic que és interessant perquè estic convençut que us explicaré coses que no heu sentit mai. Per explicar, jo no puc explicar tota la guerra de Síria, només explicaré, respondré, però amb una explicació llarga, a una pregunta que és qui defensa el règim de Síria. I primer explicaré per què responc a aquesta pregunta. Us explicaré el dia que em vaig adonar que era important respondre-la. L'any 2011, com us he dit abans, l'any 2011 van començar les primeres manifestacions a Síria, aquestes manifestacions multitudinàries a pràcticament totes les ciutats del país exigint la caiguda del règim. Doncs cap a aquelles dates, que era el principi de la revolta, a l'Institut Europeu de la Mediterrània van fer un cicle de conferències, vaig anar com vosaltres per escoltar què deien. I en el torn de preguntes es va aixecar un sirià, un ciutadà de Síria que viu aquí, i molt molest perquè deia que no podia acceptar el que s'havia dit a la taula perquè algú havia dit que a Síria hi havia una guerra civil, quan en realitat el que hi ha a Síria és un exèrcit que reprimeix tota la població. Llavors jo vaig interpretar que aquesta persona volia transmetre'ns i explicar-nos com n'és de miserable el règim i com n'és de criminal, però no ho explicava bé el que passava al seu país, perquè ens agradi o no, qualsevol règim representa una part de la població. Acostuma a passar que el règim la gent que està a favor del règim està encapçalada o dirigida o liderada per un grup de criminals que en el millor dels casos es mereixerien passar per un tribunal de justícia internacional. Potser la gent que està fora del règim és poca i potser estan liderats per criminals, però existeixen i és un bàndol al conflicte. Negar-ho tampoc no serveix per entendre gaire com funciona aquest país. I això ho dic perquè també, això passa a totes les guerres, la gent
gent fa una caricatura del bàndol contrari, i a Síria el que passa és que la gent que dona suport al règim es pensa que està lluitant contra una colla d'islamistes que volen decapitar tothom, i la gent que està lluitant contra el règim pensa que està lluitant contra gent que està aferrada a la cadira i lluita per diners i pel poder. I és cert que en els dos bàndols hi ha gent que respon a aquest perfil, però això no descriu en absolut la totalitat de l'oposició ni de la totalitat de la gent que dona suport al president. I això ho explico, això de qui dona suport al règim, no per justificar ningú, sinó sobretot pensant en l'oposició, perquè tard o d'hora ha d'haver una negociació entre la gent que dona el suport al règim i la que no, i si tu vas a una taula de negociació i no coneixes el que tens al davant, tu només veus aquesta caricatura de l'enemic, no sabràs què pots esperar d'ells, ni què pots exigir, ni fins a quin punt has o no has de cedir en les teves propostes o les demandes que et fan. Per tant, simplement conèixer l'enemic és pràctic. I perquè elles... Va coincidir que també pel principi de la guerra, per aquells dies que vaig anar a aquesta xerrada de l'Institut de la Mediterrània, em va cridar l'atenció que vaig veure que alguns amics meus sirians a la xarxa social Facebook s'havien canviat la foto de perfil i havien posat la foto del president de Síria. I jo pensava, clar, dius, jo en conec algun d'aquest, i quan jo vivia allà em deien que volien viure com a Europa, tot allò que s'entén bo d'Occident, volien viure en un país democràtic, amb igualtat d'oportunitats, sense corrupció, bla, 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 i posen, precisament ara, que la policia està disparant a matar els manifestants, que aquest senyor, aquest president, ja ha perdut del tot aquesta imatge que tenia de president renovador quan va arribar al càrrec l'any 2000, precisament ara es posen la foto del president, però clar, de seguida em vaig fixar que tots eren cristians. I aleshores vaig recordar una anècdota que vaig viure quan estava estudiant a Síria, d'aquestes que la veus i et queden en algun racó de la memòria, que explica molt bé la vinculació entre suport al règim i religió. Jo l'any 2000 vivia a Damasc, a la ciutat vella de Damasc, en un barri de la ciutat vella que es diu Baptuma, que està habitat íntegrament per cristians, i vivia a despesa, tenia una habitació llogada amb una família cristiana. I un dia, al maig, un dia de primavera, sento uns sorolls així com, no eren crits, però un soroll raro, i baixo de l'habitació, baixo al menjador, obro la porta i veig al menjador hi havia la mare i les filles al sofà plorant, i feia pinta que ploraven feia estona, totes vermelles, i no reaccionaven, ploraven simplement, em van veure i no van dir res. I vaig mirar, estaven davant de la tele, i a la televisió sortia un senyor d'una certa edat, molt elegant, molt trist, llegint un comunicat en el qual s'informava que el president Hafez al-Assad havia mort. Llavors vaig tenir aquell sentiment com quan vaig veure les fotos al Facebook. Dic, a veure, aquesta família, que és la gent que m'estimo més a Síria, que també sempre que dos per tres em foten el rotllo de que volen una democràcia, bla, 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 com nosaltres, volem llibertat com vosaltres, i ploren per aquest senyor, que la cosa més rellevant que va fer la seva vida va ser el màxim responsable de la matança de Hama. Us sona? Me faré un apunt. Als anys 80 l'organització Germans Musulmans va agafar les armes per lluitar contra el règim de Síria, contra la dictadura. I en l'any 82, en un moment donat, estaven així com aplegats a la ciutat de Hama, que està al nord de Damasc. I el règim va aprofitar que els tenia aplegats a Hama, doncs, per bombardejar la ciutat. Va bombardejar barris sencers. I va matar germans musulmans i no germans musulmans. O sigui, si hi havia musulmans i cristians, els veïns també se'ls van portar pel davant perquè va arrasar barris sencers. Això amb l'aviació, amb els avions. Després què va fer? Doncs va tirar gas per assegurar-se que no quedava ningú viu entre les runes, i després les excavadores van remoure-ho tot i van deixar descampats. Es calcula que van morir perquè en aquella època no hi ha ni imatges d'això. Imagineu-vos, és als anys 80, una massacre impressionant i no hi ha ni imatges. Imagineu-vos Síria, quin país més opac i més tancat que era. I en part és ara, encara ara. Doncs s'acostuma a dir que van ser assassinades fins a 40.000 persones. Imagineu-vos quanta gent va morir, com de criminal va ser aquesta acció, que fins i tot el règim va reconèixer que havien mort uns quants milers de persones. Sí. És un règim tan opac que va ser capaç que no sortís cap imatge d'això, va reconèixer un responsable que potser han mort milers de persones, però s'acostuma a dir unes 40.000. Doncs ara tornem al menjador, les dones plorant. Dius, aquest senyor que és el responsable, entre altres, és la cosa més rellevant que ha fet a la seva vida, a part d'accedir a la presidència, és el màxim responsable de l'assassinat de 40.000 persones i d'arrasar barris sencers. Aquesta gent plora per la seva mort, perquè en principi no és una mala notícia que ens deixi.
Llavors la filla gran em va mirar i em va dir: "I ara què farem?" I us ho juro, feia una cara d'estar tan aterrida la noia, que sabeu com a les pel·lícules quan algú està a punt de morir o està en una situació límit que li passen tots els fotogrames de la seva vida pel davant? Doncs quan aquella noia em va mirar d'aquella manera, em va transmetre una por amb aquell comentari, que em van passar pel davant tot d'escenes que havia viscut o havia vist o havia sentit durant tot aquell any que portava vivint a Síria i que en el seu moment em van semblar estranyes, però ningú no vaig donar cap importància, i aleshores vaig lligar caps. El fil que lligava totes aquelles coses que no acabaven de tenir sentit que havia vist durant tot aquell any, que ningú m'havia explicat perquè o no sabien o perquè ningú les volia comentar, el vincle que tenien era la por que té la gent que dona suport al règim al canvi de règim. I és una por, la por existeix, la por real, perquè tenen por, que les noies estan plorant. Ara els arguments que puguin donar-te per justificar que si cau el règim els islamistes executaran tots els cristians o faran fora totes les minories, això poden tenir arguments, poden existir arguments que ho justifiquin o potser no. Això no hi entro, potser tenen raó, potser no tenen raó. Però el que és cert és que existeix aquesta por. I aquesta por l'oposició no la coneix. Llavors, tornant a allò que us deia la taula de negociació, l'oposició, no estic parlant dels jihadistes que decapiten, estic parlant de la societat civil, la poca societat civil que hi ha a Síria i l'oposició que viu a l'estranger i la gent que vol viure en un país millor i vol reconciliar-se amb tothom. Aquesta oposició, si no coneix aquesta por, no podrà mai establir un diàleg amb la gent que dona suport al règim. Tan senzill com això. Com l'oposició com pot anar cap als cristians cap als cristians i convèncer-los que Síria té un lloc per totes les minories, que la Síria del futur serà un país democràtic i lliure per tothom. No ho fan perquè no ho coneixen. Llavors és un diàleg de sorts entre la gent que dona suport al règim i la gent que està contra el règim. Mira, he portat una imatge de captures de pantalla d'això, un exemple de la fotografia de baix de la dreta amb la bandera russa, ho he posat per recordar això, que la gent que acostuma a donar suport al règim, doncs, té també el Facebook ple d'imatges, vídeos de Rússia, de Putin i exaltació de Rússia, perquè consideren que és, no, de fet és l'únic govern que els ha donat suport obertament. Aquestes imatges, jo no sé, sincerament, no sé fins a quin punt són significatives, però hi són, te les trobes per internet i per això us les volia ensenyar. Són imatges en què es barreja la religió i la política clarament. A la imatge de dalt hi ha una persona que està resant davant la creu i diu: "Ens agenollem davant teu Senyor i preguem pel país." Hi ha una Mare de Déu amb els colors de la bandera de Síria, aquest de l'esquerra no és Jesús, és Ali, és un imam dels xiites que diu: "Tingues cura del país." Doncs jo no sé fins a quin punt molta gent que dona suport al règim està lluitant pel règim perquè està lluitant per la bandera o per la Mare de Déu, o per totes dues coses alhora. Ara us explicaré, ara he parlat dels cristians, ara parlaré dels salauites. A Síria, entre totes les religions, ja la religió majoritària és l'islam sunnita, que és el que és practicat majoritàriament al món àrab i al món islàmic, i els cristians, i també hi ha aquests xiites que tenen relació amb Iran, amb els perses. A Síria hi ha tres grups de xiites que en l'origen eren xiites que tenien relació amb l'Iran, però amb el pas del temps aquests tres grups s'han anat separant, han anat evolucionant i ara es consideren religions independents. Són els ismailites, els drusos i els salauites. Els salauites és la religió a la qual pertany el president aquest que és responsable de la matança de Hama, Hafez al-Assad, i el seu fill Bashar al-Assad, que és president des de l'any 2000. Doncs els alauites, que ara tenen el poder a Síria, al llarg de la història han viscut en la misèria, han estat pobres. M'explicaré d'una altra manera. Moltes minories, grups petits que tenen una religió pròpia que no comparteixen amb l'entorn o una llengua pròpia, han sobreviscut com a comunitat al llarg dels segles, doncs, allunyant-se dels centres de poder de les ciutats i refugiant-se en muntanyes o en oasis llunyans. I això és el que han fet els salauites. Els salauites han sobreviscut com a comunitat amb religió pròpia i no se'n fos en la majoritària, perquè en el seu moment van fugir de les ciutats, van fugir d'allà on hi ha més població i es van refugiar a les muntanyes. Van anar,
Això és un mapa també amb la distribució religiosa de Síria, però l'he portat perquè us fixeu en el color. Aquí, a la costa, entre Síria i la mar Mediterrània, hi ha un país que es diu Líban. Doncs els alauites van anar cap a aquestes muntanyes en el seu moment per refugiar-se i van trobar que ja estaven ocupades per una altra minoria que havia anat allà a refugiar-se, que eren els catòlics. Llavors, els alauites van anar més cap al nord, aquesta regió que és verda, i allà no hi vivia ningú. Però clar, en aquestes muntanyes el problema és que la terra és serma, no és tan fèrtil com el Líban per un tema de capes freàtiques. Quan plou, l'aigua es filtra i no es concentra, no hi ha pous, no hi ha rius subterranis i llavors l'agricultura aquí és molt pobra. Però com és un territori que no té cap mena d'interès i tampoc no és de pas, doncs aquesta comunitat ha sobreviscut com a comunitat diferenciada en aquestes muntanyes, en la misèria. I els fills eren tan miserables com els pares i els nets tan pobres com els avis. Però la situació va canviar amb l'aparició de l'estat modern, amb la declaració d'independència de Síria i amb la colonització dels francesos. Al principi del segle XX va aparèixer una cosa que és l'exèrcit modern. Llavors la joventut d'aquestes regions per primera vegada a la història tenia l'oportunitat de prosperar econòmicament i professionalment. I l'única oportunitat que tenien era l'exèrcit, que estava obert a tothom. A diferència d'altres professions que no... Bueno, és que ells no tenien estudis, però hi havia professions que les tenien prohibides. I aleshores es van allistar en massa. I es va donar una circumstància curiosa a Síria, en aquella època, a principis del segle XX, que les minories representaven a l'exèrcit un percentatge exagerat en relació al percentatge que representaven sobre la població total. O sigui, l'exèrcit estava acaparat per alauites, que venien d'aquestes muntanyes de la costa, drusos, que venien de les muntanyes del sud, ismaïlites, que també venien de les muntanyes de la costa. Aquesta gent, així resumint, aquesta gent amb el pas del temps doncs, va anar guanyant medalles, guanyant rang, i ja ocupaven càrrecs intermitjos. La majoria, la comunitat majoritària, que són els àrabs sunnites, menystenien la carrera militar, perquè era una feina de pobres, i només ocupaven, es van reservar els càrrecs màxims de l'exèrcit. Doncs va haver un moment que aquests coronels i generals, els generals que formaven part de les minories religioses de la Síria, van decidir prendre el control del control de l'exèrcit i el van prendre. I després van decidir prendre el control de l'estat i el van prendre. I ho van fer ells, només els membres de les minories religioses. I a més, els alauites van celebrar durant aquesta època, els anys 60, alguna reunió aquí a la regió on viuen, on és majoritària la comunitat alauita, i en aquestes reunions, a més de militars, també hi participaven líders tribals i religiosos alauites. Per tant, si van prendre el poder en consciència de fer-ho com a membres d'una comunitat religiosa, m'imagino que ho feien amb l'objectiu que els seus fills no patissin la misèria i la repressió que van viure els seus avantpassats. Per tant, el règim de Síria, des del seu mateix moment d'aparició, des del moment que va néixer, ja és sectari per definició. I et fa gràcia perquè el règim de Síria acusa l'oposició de ser islamista i ser sectària, però és que el règim des del naixement és sectària. Sí que és veritat que hi ha molts sunnites que donen suport al règim, perquè no són gent especialment religiosa o perquè formen part de la burgesia de les ciutats. I la burgesia de les ciutats sempre dona suport al règim, sigui qui sigui. És igual si és islamista o no islamista, de dretes o d'esquerres. Per tant, aquí el règim de Síria és bàsicament sectari per definició. I, he portat dos mapes que per comparar. Aquests dos mapes comparen el mapa de l'esquerra és la divisió administrativa que va fer el mandat francès durant l'època colonial, és de l'any 1922, i van fer una distribució, unes fronteres administratives que corresponien a la composició religiosa de la població. A la costa mediterrània van crear un estat pels cristians, a la costa més al nord van crear un estat pels alauites, al sud van crear un estat pels drusos, i llavors la resta del país la van dividir en dues regions perquè a l'Epi de Damasc, tot i que tothom és àrab i la majoria de població aquí és àrab sunnita, Alep i Damasc són dues ciutats que tenen un pes específic molt important i una àrea d'influència molt, molt clara. I el mapa de la dreta
És un mapa que va fer el Wall Street Journal al principi del conflicte, en què va dividir per colors la zona vermella, és ocupada per l'oposició, i la zona verda pel règim. I la zona verda més fosca és on hi ha un suport al règim més alt, i no és per casualitat que és a la regió costanera on viuen els salauites i al sud on viuen els drusos. I això ho dic, ja us he dit abans, jo crec que el component sectari és molt important, reconec que no explica tot el que passa a Síria, però és que la resta, el tema geopolític i econòmic i el petroli, ja us ho expliquen a la tele cada dia. Per tant, doneu importància a l'element sectari, a l'element sectari li podeu donar importància que vulgueu, podeu magnificar o podeu reduir la importància que li estic donant jo, però quan penseu en Síria, tingueu-lo en compte i sumeu-lo a tots els altres elements que us estan dient cada dia, perquè sense això no s'entén el que està passant en aquest país, i sense això no s'entén que el règim no hagi caigut, i sense això no s'entén que, a diferència d'Egipte, la gent que està a favor del règim no ha volgut donar al president, no han usat el president de cap de turc per seguir manant. Allà a Egipte van fer fora un company de feina, eren tots militars, i els militars van agafar el Mubarak, que era un company de feina, que és com la família política, que no acaba mai de ser família, i el van lliurar a la comunitat internacional perquè el jutgen. Però a Síria són germans de llet, germans de sang, cosins germans, i no podem esperar que passi el mateix a Síria que ha passat en altres països com a Tunísia o com a Egipte. I sobre què passarà a Síria, només faig un comentari molt breu. Clar, ningú sap què passarà, però jo crec que el que passarà és que el règim de Síria guanyarà la guerra, derrotarà l'estat islàmic i tots els grupuscles rebels que hi ha pel nord, però no ocuparà la part del Kurdistan, perquè el Kurdistan doncs, està molt ben preparat i, entre altres coses, nosaltres els enviem armes, i crec que tard o d'hora el règim de Síria victoriós i els kurds victoriosos contra totes aquestes circumstàncies i contra l'exèrcit de Turquia hauran de fer alguna mena de diàleg per veure com s'integra aquesta regió kurda en el futur, la futura Síria. Si és un estat federal, si és confederal, si els deixen certa autonomia, però el que no veig jo, el règim de Síria ocupant aquesta part del Kurdistan, perquè em sembla que ja l'han perdut. I per acabar, us deixo aquí, això és l'adreça del meu blog, on escric tant en tant quan tinc temps coses o idees que tenen a veure amb el món àrab i l'islam. I ja està, i crec que tenim, no sé si tenim temps per fer alguna pregunta, dos, tres preguntes, perquè sé que després d'aquí una estona han de tancar la casa i haurem de marxar. Sí, li dones tu? Sí, m'ha sigut. Per aquí hi havia... Vale. Si poden ser preguntes breus, podrem fer més. Jo el que vull preguntar és quina situació creus que tenen ara els cristians a Síria? Hola? Ah, sí. Tinc que tornar a dir? Jo voldria que ens diguessis quina situació viuen ara els cristians a Síria, si és que estan encara a Síria. Ja, els cristians de Síria segueixen a Síria perquè, entre altres coses, tenen un règim on se senten còmodes, a diferència de l'Iraq. Perdó? Ara sí? Perdó? Perdó? Jo crec que no és tan fàcil així. Ah, pensava que no em senties. Els cristians al Pròxim Orient, si viuen en un país on no els maltracten i no els discriminen, segueixen vivint fins que tenen l'oportunitat d'emigrar. Aquest és el panorama dels cristians al Pròxim Orient. La gent jove de Síria, els cristians marxen. Si poden, al Líban se senten molt còmodes, i si poden venen a Europa. I els que no venen serà perquè tenen negocis, però no viuen a gust. Viuen amb la sensació de no viure al seu país. Per molt que et diguin que sí. Sí, hola, bona nit. Només una cosa, els kurds amb tot això que juguen? I després els turcs, o sigui, Turquia, amb els kurds, no acabo tampoc d'entendre quin paper juguen amb tota aquesta situació política. A la regió del nord, al Kurdistan, des del principi de la guerra va haver un pacte, jo no sé si hi ha algun document o és un pacte verbal, però és evident que hi havia alguna mena de pacte entre el règim de Bashar al-Assad i els kurds. El pacte és vosaltres no... els kurds no ataquen l'exèrcit de l'Iraq, l'exèrcit de Síria, i nosaltres marxem d'aquí i us deixem autogestionar-vos.
De fet, fins i tot hi ha alguna anècdota, una anècdota lamentable, però recordo al principi de la guerra, a Alep, un grup de rebels que fugia de les tropes de l'exèrcit va travessar un barri kurd i els kurds els van ametrallar, els van matar tots. Aquesta és la situació dels kurds. Ells no es fiquen amb ningú, però que ningú es fiqui amb ells. I el seu objectiu és... La part del nord groga és la que està habitada per kurds i hi ha a l'extrem occidental hi ha un nucli kurd i l'objectiu que han tingut aquests mesos és unir aquestes dues regions per fer una unitat geogràfica de tota la població que viu kurda. I Turquia què fa? Doncs Turquia intenta posar tots els pals a les rodes o finançar grups terroristes o atacar militarment els kurds perquè no se surtin amb la seva. Volia preguntar sobre l'oposició síria, que sí, em sembla que al començament era bastant laica. S'ha anat islamitzant els grups que lluiten contra el règim, que, o està molt atomitzat? Quina és la situació de l'oposició? Com han començat les manifestacions, si bé les manifestacions estaven organitzades per algú, perquè algú les convoca i diu a quina hora i a quin carrer hem d'anar, en el fons tenien molt d'espontani, perquè a Síria, a diferència d'altres països àrabs, com per exemple Tunísia, a Síria no existeix la societat civil independent, no hi ha societat civil. Una cosa que ha fet que va fer Hafez al-Assad durant els 40 anys de govern, o de règim, o de terror, com li vulgueu dir, va ser carregar-se la societat civil. Allà a Síria, si estiguéssim a Síria, aquest acte s'hauria de fer en algun lloc, amb alguna bandera, hi hauria banderes del partit únic i fotos del president, i aquí a primera fila hi hauria un policia apuntant tot el que dic i deixo de dir. L'única societat civil que hi ha hagut a Síria en aquestes dècades doncs és els escoltes de la parròquia i la mesquita, i per de comptar. Llavors, quan hi ha les manifestacions, tenen molt d'espontani perquè la gent ja no pot més i surt al carrer, però no hi havia una xarxa, no hi havia una societat civil que això ho pogués transformar en un... que ho pogués concretar en alguna cosa, a diferència de Tunísia, on hi havia, malgrat tot, a Tunísia hi havia sindicats i partits polítics i associacions de veïns i clubs de fans de vés a saber què, o penyes del Barça, no ho sé, però quan hi ha una inquietud, hi ha gent que es coneix, hi ha gent que està acostumada a fer coses, que això ho pot transformar, pot concretar en alguna cosa. I a Síria hi havia societat civil, per això de vegades la gent pregunta, i la gent normal, com és que després van sortir els barbuts? Doncs, els barbuts, els grups jihadistes, els salafistes armats, els que volen imposar la seva visió de l'islam per la força, aquests d'un dia per l'altre doncs ja estaven organitzats i en poc temps van aparèixer als carrers aquests. Hi havia una part, des d'aquí es va voler donar legitimitat a grups opositors a l'estranger, és el mateix que van voler fer els americans el 2003 amb l'Iraq, però això no va tenir cap mena d'èxit perquè estaven... Aquí es volia reconèixer com a interlocutor del poble sirià a gent que feia 40 anys que no trepitjava el seu país, bàsicament. I la gent que estava allà sobre el territori o no estaven organitzats o eren massacrats. No sé si respost a la teva pregunta. Això que semblava un moviment que no era arreligiós, que era un moviment prodemocràtic, ha degenerat en una guerra que està liderada i comandada per aquests grups. A Síria sí que hi ha grups armats que no són especialment... que no volen imposar la llei islàmica a la força, però aquests grups són petits, defensen barris concrets o defensen pobles concrets i no estan organitzats entre ells perquè són quatre gats que defensen el seu barri. Els grups que tenen recursos humans i logístics i monetaris i ideològics, que poden crear realment un exèrcit i tenir presència a bona part del territori, són aquests grups que estan finançats per els països del Golf Pèrsic, el més important del qual és la branca siriana d'Al-Qaeda. I aquests grups són els que són la veu cantant, són els que fan ombra als altres. Buenas tardes. Una pregunta. El tema de la guerra... es debido también a los enemigos reales. Bueno, lo tengo apuntado para poder ser titulado lo más breve posible. Los enemigos reales del mundo árabe son la corrupción, la falta de educación y la libertad, y los dictadores árabes que oprimen a su propia gente. Sí. Y
i a més tenen un problema que no els permet sortir d'aquesta situació. L'economia als països àrabs és pobra i no genera cap mena d'optimisme. Llavors, si les condicions de vida no milloren, no es podrà donar mai la igualtat d'oportunitats o l'ascens social de la gent més pobra o no podrà haver cap mena de democràcia. Primer ve la millora del sistema econòmic i després ve tot això de la democràcia. I estan atrapats, més que per la dictadura o per una visió retrògrada de l'islam, estan atrapats en les condicions lamentables de la seva economia que els tenen agafats. I sí, i els líders àrabs són responsables de bona part del que els passa. No, si n'hi ha més preguntes, només us vull donar les gràcies per tenir la paciència d'haver-me sentit tanta estona. I això. Si teniu cap pregunta o cap comentari, doncs sempre podeu escriure al blog i ja us respondré. Moltes gràcies per venir.